sencer. Colze a colze. Sense vosaltres, aquesta lluita no té sentit. La república serà de totes, vinguem d'on vinguem, diverses en orígens. I aquells veïns que, malgrat la por, hi vau anar. Gent que venia amb nens, amb cotxets, amb cadires de rodes, malgrat les escenes de violència policial que no paraven de sortir per televisió. Clar que teníem por, però teníem més dignitat que por. Gràcies. Gràcies per ser-hi. I gràcies per cuidar-nos, perquè sabem que la lluita serà llarga i que juntes som més fortes. Per això parlem de la república de l'1 d'octubre, d'allò que es construeix des de baix, amb tota la fermesa i tota la força de la no violència, que es construeix cuidant-nos, juntes, diverses, la república dels cotxets i de les cadires de rodes, dels joves i de la gent gran, de les dones i dels homes, vinguem d'on vinguem, construint vincles lliures i solidaris amb els altres pobles del món, la república feminista. Aleshores, calia defensar el resultat, i ho vam tornar a fer. Ens vam organitzar per la vaga general del 3 d'octubre del 8 de novembre. Havíem decidit no retrocedir i defensar la república. No vam poder aturar tanta dignitat ni amb la repressió ni amb els cops de porra, ni ho podrà fer ara el Partit Socialista d'aquest municipi, amb les seves mentides i el seu cinisme. Estan utilitzant el poder per assenyalar i denunciar a 4 veïns del municipi per la seva lluita i per ser d'unitat municipal nou. Però aquell dia no érem 4, érem moltes més, i serem moltes més quan calgui. No callarem davant la repressió i les injustícies. Ells tenen les televisions, els diaris, els tancs, els bancs, les èlits. Nosaltres ens tenim a nosaltres, els treballadors d'aquest país. Amb la força de la gent som un poble imparable i tornarem a demostrar-ho. Avui des d'aquí un fort reconeixement a totes les diputades de la CUP Crida Constituent. Gràcies, Benet, i especialment gràcies, Nana, per tota la feina feta al Parlament. L'aplicació del 155 consolida un estat d'excepció permanent i de facto contra les institucions catalanes que es pot anar ampliant segons la carta, segons les necessitats del govern espanyol. I pel que observem, aquesta carta i aquestes necessitats seran llargues i doloroses. La república o llibertat o 155 i retallades. Aquest és el dilema que se'ns planteja. L'únic full de ruta que ha fracassat és tornar a la Constitució i a l'autonomia. El de la república tot just l'hem iniciat. Venim a materialitzar la república des de la unilateralitat, des del mandat democràtic, des de la proclamació feta pels legítims representants en el Parlament de Catalunya. Una república de drets que permeti obrir un procés constituent per canviar-ho tots. I ho farem. Ho farem al costat d'aquells que van lluitar i lluiten contra el feixisme i per les llibertats. Ho farem al costat d'aquells que volen un món més just, més equitatiu i un món millor. Aquells que han sortit al carrer 1, 2, 3, 4 i les vegades que facin falta en defensa del país i en defensa de la gent, en defensa de la terra, en contra de la guerra, en contra de les retallades i en contra de la corrupció. La seva és la nostra lluita i aquesta, companys i companyes, és la lluita d'un poble. Aquesta és la lluita republicana. Estem en el camí d'un combat, ho hem dit diverses vegades i m'ho heu sentit a dir moltes vegades, estem en el camí d'un combat polític impressionant, brutal, però alhora també meravellós. Un combat per les llibertats nacionals, pels nostres drets socials i col·lectius. Un combat, en definitiva, per la dignitat del poble català. I d'alguna manera volem guanyar des de la no violència aquesta repressió que simbolitza el Minotaure. Aquesta repressió amb expressions duríssimes, com són l'empresonament de part del govern i dels Jordis, no?, com a representants de la societat civil i que ha enviat a l'exili una altra part del govern, però que tampoc vull deixar de dir-ho, té expressions molt més quotidianes, molt més petites, que volen entrar capil·larment a tots els pobles i ciutats del nostre país i que són expressades, per exemple, aquí a Ribes, amb la denúncia contra els 4 companys dels que abans parlàvem i que resulta una absoluta ignomínia d'aquells que des de l'aplicació d'aquest sistema de violència institucional ens intenten fer callar, ens intenten atemorir i ens intenten expulsar de la vida política. Per tant, des d'aquí, el meu màxim suport a aquests 4 represaliats, entre els quals hi ha els companys de la carrera.
Fixeu, hi ha dos espais especialment bel·ligerants en la lluita per la sobirania i que són assenyalats precisament per Ciutadans i el PP perquè els veuen com a espais de contrapoder i com a espais de construcció de sobirania. Es diuen Escola Catalana i es diuen Televisió Pública de Catalunya. I són dos espais que són amenaçats i que són la diana dels unionistes, no perquè siguin espais ni adoctrinadors, ni monocolors, ni que siguin espais d'alguna manera prèviament definits, sinó perquè són espais que són públics i que són espais on els seus treballadors i treballadores estan organitzats amb ganes de defensar de qualsevol ingerència aquests dos espais que són cabdals perquè aquestes sobiranies ens portin a la construcció de la república feminista, una república sense corrupció, una república sense pobresa, desmilitaritzada, ecologista, lliure de cap tipus de LGTB-fòbia, que no sigui depredada pel turisme, que sigui antiracista amb drets polítics per tothom, que sigui sobretot compromesa amb els drets laborals, amb els drets civils i polítics i que treballi també per la defensa dels drets de tots aquells catalans i catalanes que avui es troben expatriats fora del nostre país. Us explicava aquesta història del Minotaure a l'inici perquè aquests dies amb aquesta excusa hem estat visitant, fent una ruta a diferents punts d'Europa i d'alguna manera us puc dir que aquesta república que nosaltres volem construir, que estem construint, que estem lluitant per construir des del dia 1 d'octubre, és una república que no només ha de ser eina pels catalans i catalanes, que no només ha de ser eina per obrir el candau del 78 i que tots els pobles de l'Estat puguin també construir les seves respectives repúbliques, sinó que també és una república que està sent observada pels companys i companyes d'altres punts d'Europa, de la Mediterrània i de la resta del món que també esperen que aquesta república catalana sigui una oportunitat, un model, un referent de justícia, d'igualtat i d'assoliment dels interessos de les majories de les classes populars. Per tant, com en aquella història del Minotaure en el laberint, necessitem un fil per sortir del laberint, que per nosaltres és un fil roig, que ve dels lluitadors i lluitadores de la Segona República, que van mantenir la flama viva durant la llarga nit del franquisme, que van lluitar a la transició i que després de la traïció de la transició, com aquí a Ribes, a través del municipalisme, a través de tants altres espais, va mantenir la flama viva fins ara, fins avui, perquè volem estirar aquest fil roig per tibar al màxim i per arribar a aquesta república catalana, aquesta república feminista, ecologista i socialista que ens permeti obtenir el poder popular, obrir el procés constituent i transitar fins a la plena sobirania dels països catalans. Visca la república i visca la terra! Ho tindrem tot i es parlarà de vida.